La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. En aquest període de confinament, hem assessorat el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya en relació als criteris tècnics per la elaboració de les anomenades mascaretes casolanes. Hem atès moltes consultes per part d'empreses sobre normativa aplicable per tèxtils sanitaris, així com els requisits tècnics dels teixits per aquest tipus d'article. I finalment, a la nostra pàgina web hem elaborat una secció que es diu Tèxtil i Covid, on es pot trobar informació sobre els BOEs publicats sobre aquests temes, normativa aplicable, estudis sobre la durada dels virus sobre tèxtils, sistemes de reciclatge de mascaretes i especialment els estudis científics més rellevants relacionats amb tèxtil i Covid. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.